Va, inicia. ¿Algú farà una compta enrere o no? O ja estem? Ya estamos en vivo, ¿eh? Bé, doncs si ja estem a dins i ens està escoltant el públic, en primer lloc donar la benvinguda amb una sala que està buida, però que amb una xarxa que està plena d'assistents per un tema tan interessant i tan important també com és el que fa referència a la formació professional, el que fa referència també a un aspecte tan important també per les nostres vides com és la logística. En primer lloc, jo voldria donar la benvinguda a les persones que estan a la sala i a les persones que estan a la xarxa, aquí al Consorci de la Zona Franca, a la sala d'actes del Consorci de la Zona Franca, també a la regidora Montserrat Ballarín, vicepresidenta de l'àrea metropolitana en temes econòmics, i dir que és una bona notícia la presentació d'aquest estudi per diverses qüestions. La primera és perquè és una aliança entre tres institucions, la Fundació Barcelona Formació Professional, l'àrea metropolitana de Barcelona i el propi Consorci de la Zona Franca. En segon lloc, perquè és un estudi que té a veure amb l'àmbit metropolità. Nosaltres sempre hem dit que Barcelona és més que el propi terme municipal de la ciutat de Barcelona, és la Barcelona real, la ciutat real, i per tant aquest estudi abarca aquesta ciutat real. I en tercer lloc, perquè té a veure amb, com comentava al principi, té a veure amb la logística. La logística d'entrada, sempre ho diem en els fòrums de logística i la primera setmana d'octubre hem fet el Barcelona New Economic Week, en el qual una de les verticals era justament el tema de la logística i també una altra era el tema del comerç electrònic. Moltes vegades aquests dos aspectes van junts. Doncs, com deia, el tema de la logística, que d'entrada no desperta un gran interès per part, especialment de la gent jove, per poder cursar estudis que tinguin relació amb la logística, però que, per l'altra banda, és un aspecte molt, molt important perquè la logística fa que el món es bellugui. La logística fa que en aquest moment estiguem aquí retransmetent aquest acte en directe, en streaming. La logística fa també que tinguem tots els objectes, tot el que necessitem al nostre abast. El món de la logística, evidentment, ha canviat, està canviant dia rere dia i la nova economia fa que canvi encara més. Nosaltres tenim una incubadora d'impressió 3D aquí dins de l'edifici del Consorci de la Zona Franca. La impressió 3D, sense cap dubte, farà que la logística canviï. És possible que es pugui fabricar més a prop de l'usuari final dels objectes, dels productes. Per tant, el que es transportarà en molts casos no seran objectes fabricats, sinó matèries primeres, etc. La logística ha canviat també com a referència, per exemple, al comerç electrònic. La logística que està molt de moda ara i és molt necessària és la logística de l'última milla i s'estan buscant espais, s'estan buscant maneres perquè això estigui a l'abast de les persones que han d'utilitzar aquesta logística, que utilitzen aquest comerç electrònic, però també al mateix temps que la distribució d'aquests productes sigui una distribució sostenible. Per tant, la logística també té a veure, per exemple, amb la mobilitat elèctrica, amb la nova mobilitat. Per tant, estem veient que hi ha molts aspectes que des de la logística afecten a les nostres vides i molts aspectes també que són molt necessaris. Dit això, també es necessiten professionals. Què significa? Això significa que amb aquesta nova economia, aquesta nova manera de funcionar, probablement es destruiran llocs de treball, però se'n crearan també molts de nous. I el que volem fer, aquestes tres institucions, és justament, primer, saber com estem, buscar en quina situació està ara, concretament el tema de la formació professional en relació a la logística, però també saber cap on hem d'anar, cap on hem d'orientar aquestes noves generacions, que el que els hem d'aconseguir, el que hem de provocar noves oportunitats. Nosaltres ho fem des del sector públic, l'àrea metropolitana també i la Fundació Barcelona Formació Professional, també en relació molt estreta amb les empreses privades i també amb els centres educatius. I crec que, com deia al principi, aquest estudi és una bona notícia perquè acosta tots aquests mons
i sobretot ens explica exactament què és la logística d'avui i la logística de demà i també, sobretot, perquè servirà, estic convençut, servirà per orientar a totes aquestes persones que busquen un espai, que busquen tenir qualitat de vida, que busquen estar en aquesta nova societat que s'està desenvolupant i que està plena d'oportunitats i nosaltres el que volem és justament posar de relleu aquestes oportunitats. Per tant, una crida a tothom perquè es miri l'estudi, una crida a tothom perquè aquest estudi, evidentment, pugui ser útil per aconseguir aquestes oportunitats. Jo res més i, en tot cas, Montse, Doncs moltíssimes gràcies, Pere Navarro, delegat especial del Consorci de la Zona Franca a Barcelona, també la directora de la Fundació Barcelona Formació Professional, el director de l'àrea de desenvolupament social i econòmic de l'AMB i totes les persones que ens acompanyeu, alguns molt poquets aquí i la majoria darrere de la pantalla. Molt bon dia, moltes gràcies per la vostra assistència a aquest acte de presentació d'un nou estudi sobre sectors emergents de l'economia a la regió metropolitana de Barcelona, que en aquest cas se centra en el sector de la logística. Un sector que, ho comentava ara el delegat, ha esdevingut absolutament estratègic de cara al que és el desenvolupament social i el desenvolupament econòmic del nostre territori, tant per l'activitat directa que implica com per la implicació que té sobre la resta de sectors productius i, a més, té la virtut de que està dinamitzant molts perfils professionals i també que es relaciona amb moltes titulacions de formació professional. Conscient d'aquesta importància, tant de la que té en aquest moment com de la importància que tindrà en el futur, perquè està cridat a tenir encara molta més importància, l'àrea de desenvolupament social i econòmic de l'àrea metropolitana de Barcelona, conjuntament amb la Fundació Barcelona Formació Professional, van decidir encarregar i iniciar l'estudi que avui tindrem l'oportunitat de conèixer. Es tracta d'un estudi que ha estat elaborat per l'Observatori de la Formació Professional que s'emmarca dins del que és l'acord per promoure la formació professional. Aquest acord per promoure la formació professional ens permet treballar en eixos diferents per continuar construint un sistema de qualitat que vinculi el que són, per una banda, els agents educatius amb les empreses, però també amb el que són els agents socials, més en general tots els agents econòmics. És un acord que funciona com a nexe entre el que són els centres i les empreses i gràcies a aquest acord estem avançant en aspectes tan importants com és el foment de la innovació, com és la promoció de la internacionalització, com és la millora de l'orientació professional o l'impuls de taules sectorials i territorials o la recerca i l'anàlisi del que és el teixit productiu i el mercat de treball. Fa justament un any, en aquest mateix àmbit, en el Consorci de la Zona Franca, vam començar a donar vida al que és la taula de formació i ocupació en logística i ho vam fer com treballem nosaltres, de la mà dels agents públics i privats del territori, que són els centres educatius i formatius, els agents d'ocupació i els representants de tota la cadena de valor del sector logístic. En aquell context i de cara al bon funcionament dels sistemes d'ocupació i de formació, vam dir que calia analitzar i conèixer millor les tendències que afectaven el sector i que impactaven en la demanda de talent i en les competències professionals. Dèiem també que volíem potenciar la concentració de talent, l'ocupació de qualitat i, sobretot, contribuir a la posició del territori com a pol logístic del sud d'Europa. Com a resposta a totes aquestes demandes, a aquests objectius, vam generar l'estudi que avui presentem i amb el coneixement que podem trobar en aquest estudi contem amb noves eines per anticipar-nos al que seran les tendències i les competències més rellevants, també la transformació 4.0 del sector, les necessitats formatives i de perfils professionals emergents i les possibles dificultats de cobertura de llocs de treball, com també apuntava ara el delegat. La logística fa un any era important i encara segurament ho és més ara, a partir de tot el que ens hem trobat amb la irrupció de la Covid-19,
perquè en aquests darrers mesos s'ha reforçat la percepció que teníem abans sobre l'activitat logística com a sector estratègic i ho ha fet de diferents maneres. Hem vist en aquests darrers mesos, per una banda, que la pandèmia ha posat de manifest estratègies de les empreses logístiques per evitar la interrupció de la cadena de subministrament, que cada dia tinguéssim els aliments als nostres mercats i poguéssim anar a comprar, no ha estat fruit de la casualitat, això és fruit d'un esforç també de les empreses per adaptar-se a aquesta situació, per evitar la interrupció de la cadena de subministraments, però també hem vist que el sector logístic s'ha hagut d'enfrontar al desafiament de la demanda actual de serveis que estan en aquest context d'incertesa social, d'incertesa econòmica, on han variat molt les pautes de consum de les persones i també tot el sector estratègic ha hagut de fer un esforç per adaptar-se a aquesta nova situació. Aquest context també ens reforça el convenciment de que la formació professional és avui més que mai estratègica i està esdevenint fonamental per al desenvolupament del capital humà, el coneixement i la millora de l'ocupabilitat de les persones. Els reptes de formació i de l'ocupabilitat més imminents ens interpel·len a tots i a totes a facilitar un aprenentatge continu que sigui efectiu per l'empresa, amb experiència empírica, amb més presència de dones en les carreres i en les professions de futur. I també ens obliga a adaptar els currículums i a millorar la governança de tot el sistema de la formació professional. Per totes aquestes raons, l'àrea metropolitana de Barcelona, des de l'àrea que tinc l'honor de vicepresidir, continuarà apostant per la formació professional, continuarem sent proactius i proactives per transitar cap a un sistema de formació professional que afavoreixi la cohesió social i el desenvolupament econòmic de tot el nostre territori. Vull acabar amb els agraïments a tot l'equip de l'Observatori de la Formació Professional per aquest nou treball. Estic convençuda que ens serà molt útil per veure com tenim l'oferta, les qualificacions, les certificacions a tota la regió metropolitana i sobretot perquè ens indica quines són les bases del full de ruta que hem de seguir tant en els objectius com en les propostes d'acció concreta. Aquest és el camí per poder continuar promocionant el que són els perfils més demandats, per poder continuar adequant els currículums a la realitat i a les necessitats i també gràcies a totes les empreses, a tots els centres de formació professional que heu treballat, que heu fet el treball de camp de l'estudi i que heu fet també aportacions que són importantíssimes i fonamentals per a aquest estudi. I ara, res més, ens toca conèixer l'Àngel Tarriño, a qui li vull agrair també la seva feina en aquest estudi en tots els previs. Ens toca conèixer els resultats, que segur que ens ajudaran a tenir una magnífica radiografia de quin és el moment actual i, com deia, quines són les apostes que hem de fer a partir d'ara per transformar el nostre sistema educatiu, per visibilitzar més el que seran les noves necessitats i per continuar fent la feina que fem sempre. Prestigiar la formació professional per generar millor ocupabilitat i per generar més oportunitats a les persones, gràcies també a que les empreses es poden beneficiar d'aquests nous perfils professionals que tindrem a casa nostra. Gràcies. D'acord, doncs moltes gràcies, senyora Ballarín, senyor Navarro, per acollir-nos a la vostra casa i fer-nos aquesta presentació. Bé, nosaltres presentarem els resultats resumits de l'estudi que hem estat abordant. Us recordo que a la web podreu descarregar tant l'estudi complet com la infografia. Durant la presentació al xat us passaran el link per poder descarregar-vos. També podreu fer preguntes a través del xat. I aquesta és la 11a edició dels estudis sectors econòmics emergents a la RMB, que el que vol és una miqueta posar llum en aquells sectors que o bé són nous i no hi ha oferta formativa associada, o bé, com és en el cas del sector logístic, és un sector ja implantat, però que per la seva evolució, per la irrupció de noves tecnologies o per dinàmiques diverses, els perfils professionals estan evolucionant a una rapidesa bastant elevada i hem de posar una miqueta el focus en aquesta evolució per poder adaptar des de la formació professional a la necessitat de les empreses que estan emergent, que són noves i que, de moment, la resposta
que se li pot donar del sistema és bona, però encara pot ser millor. Bé, els estudis que nosaltres desenvolupem dintre d'aquesta col·lecció tenen com dos apartats bastant diferenciats. Un és la contextualització del sector que desenvolupem a través de dades públiques, d'informació pública i de fonts secundàries, on abordem el territori, ocupació, perfils de les plantilles, en aquest cas perfils de les plantilles logístiques, i l'oferta formativa vinculada de formació professional. Formació professional inicial per ocupació i contínua. En aquest sentit, formació professional integrada. Abordant el context del sector per saber, per dimensionar una miqueta què és el sector logístic i per tenir una idea concreta de què és el sector logístic, hem de pensar que ocupa la regió metropolitana a 127.000 persones, això a 2020. Això és l'equivalent a la ciutat de Mataró sencera o a la ciutat, una miqueta més de la ciutat de Tarragona o dos Castelldefels conjuntament, són 127.000 persones, que representa el 5,57% de l'ocupació de l'RMB, és a dir, moltíssima ocupació, i dintre del que és el sector logístic a Catalunya, la RMB suposa el 74% de l'ocupació del sector logístic. Això segurament no ens sorprèn, ja que aquí a la regió metropolitana tenim infraestructures claus en el sector logístic, com són, a més que estan molt juntes, el port, l'aeroport, zona franca i diversos polígons industrials, tant al Prat de Llobregat com als Vallesos, com a Barcelona mateix. Si mirem a la banda dels municipis, a la banda dreta d'aquesta slide, veiem que les principals ciutats on hi ha activitat econòmica de la regió metropolitana són Barcelona i el Prat de Llobregat. Després tenim altres dues ciutats del barcelonès, com és l'Hospitalet i Badalona. Després tenim Terrassa i Sabadell dels Vallesos i Viladecans i Sant Boi del Baix Llobregat i Mataró. Amb el que podem dir que el sector, tot i que està molt concentrat, òbviament, a Barcelona i al Prat de Llobregat per la proximitat a les infraestructures estratègiques que hem esmentat, també per tot el territori de l'RMB tenim distribuït el sector. I una altra dada molt important, depèn de com mirem les agrupacions d'activitats, el sector logístic agrupa entre el 3 i el 8% del PIB, fet que és molt rellevant en termes econòmics i, com hem dit abans, en termes d'ocupació. Per tant, per totes aquestes dades i per la funció que fa la nostra societat, el sector logístic a l'RMB veiem que és totalment estratègic i clarament així ho hem definit a l'estudi. Quan parlem d'ocupació i mirem les activitats concretes, veiem que hi ha dues que són les majoritàries. La primera és transport terrestre i la segona és emmagatzematge d'activitats afins al transport. Després, de manera una miqueta més marginal, transport marítim, transport aeri i, una miqueta més important, activitats postals i de correus. Quin és el perfil de l'ocupació del sector logístic? Aquestes dades les hem extret de la EPA 2020, del primer trimestre, amb el que són bastant actuals i podem afirmar que el perfil és sobretot masculinitzat, un 80% de les plantilles són homes, que aproximadament la meitat no té estudis especialitzats en el sector, això vol dir que té batxillerat, ESO o primària o inferior, i de l'altra meitat que sí tenen estudis especialitzats en el sector, la meitat té FP, grau mitjà superior, i l'altra meitat és universitari. Les ocupacions concretes, diguem-ne, majoritàries, són conductor d'automòbil, taxis, furgonetes i conductors de camions, a l'activitat de transport, a l'activitat d'emmagatzematge, peons de transport, descarregadors, etc. I l'activitat postal, les ocupacions més, diguem-ne, més nombroses són empleats de serveis de correus, codificadors, correctors, etc. Bé, ara anem a veure quina és l'oferta formativa vinculada a aquest sector. L'oferta formativa d'aquest sector té una característica. Em diuen que no s'està compartint, però hi ha un petit... No veiem les diapositives. Bé, doncs la formació professional vinculada en aquest sector, el que té són 40... Espera, és que vaig intentar compartir la presentació. Un moment, sisplau. Jo pensava que era una cosa del meu ordinador. Vale. Coses del directo. Ara sí. Sí? D'acord. Vale. La formació professional vinculada al sector té una característica molt definitòria i és que
no hi ha una família professional directament vinculada al sector logístic. Igual que tenim la família professional de química o tenim la família professional de sanitat o d'administració i gestió, no hi ha una família professional específica de logística. I això és perquè precisament la logística toca molts temes i molts diferents i ha d'estar integrada en diverses famílies professionals. En total hi ha 4 famílies professionals on podem identificar 10 titulacions d'FP, que no està malament, professional inicial, vinculades a la logística. La que més nombre de titulacions té és comerç i màrqueting, amb un total de 6. Després tenim transport i manteniment de vehicles, en un cicle formatiu que és molt desconegut, que és el de conducció de vehicles de transport per carretera. És a dir, una titulació d'FP que forma per ser conductor, per ser camioner o camionera. Per altra banda, hi ha una adaptació curricular de la família professional d'informàtica i comunicacions, que és l'informàtic logístic, és el nom curt, i després la família professional d'administració i gestió. Això no vol dir que tothom que faci aquestes titulacions o que sigui titulat en aquestes titulacions acabin en el sector logístic, però tots són potencialment empleables al sector logístic. En total, uns 14.000 alumnes. 10 titulacions d'FP, 5 de grau mig, 5 de grau superior. Dintre d'aquesta oferta de formació professional, trobem que a totes les comarques de la regió metropolitana hi ha una presència d'aquestes titulacions. 52% són de grau superior, 48% són de grau mig, amb el que trobem un equilibri, i dintre de la formació contínua logística, per la formació contínua, que és la que opera el Conforcat, hi ha una oferta de 24 cursos per aquest any, i de la formació per ocupació, que és la que opera el Servei d'Ocupació de Catalunya, hi ha 20 cursos. Bé, ara passem al treball de camp, que és on han participat les empreses. Aquest treball de camp el desenvolupem estretament amb les empreses a través de 2 eines, una enquesta i entrevistes amb directors de recursos humans o gerents de les empreses. En aquest punt vull donar les gràcies a aquelles empreses que han participat en aquest estudi perquè sense la seva participació no podríem obtenir els resultats que hem obtingut, i també amb centres de formació professional que pel seu contacte amb el teixit productiu i per la seva vessant, per la seva mirada des de l'òptica del món educatiu, doncs es complementa una miqueta a la visió de les empreses. Aquí abordem tendències del sector, els perfils professionals de les empreses, tant els majoritaris com els de difícil cobertura, i les línies de treball que hem de seguir a partir d'ara. Bé, com a tendències, algunes ja les han apuntat a la introducció d'aquesta intervenció. Veiem, les empreses identifiquen que hi ha una digitalització exponencial del sector. Això no passa únicament en el sector logístic, sinó que està passant a molts sectors de la nostra economia, però potser en el sector logístic està sent més crític, ja que la digitalització del sector serveix per optimitzar rutes, per fer previsió de les demandes, per fer enviaments anticipats i una gestió una miqueta integrada del servei que opera, i aquí rau la seva competitivitat i la seva viabilitat com a empresa, amb el que aquestes empreses del sector logístic estan fent una carrera per poder una miqueta adaptar-se a aquesta digitalització que està arribant de forma bastant intensa. La segona tendència que ens comenten vinculada a la digitalització ha sorgit tota una sèrie de tecnologia nova aplicada a la logística que també cal aprendre a gestionar, a fer servir, a reparar, i aquí parlem d'elements de robòtica i processos d'automatització, blockchain per a la traçabilitat del producte i, diguem-ne, la intel·ligència artificial que determinarà molts dels productes i molts dels serveis que s'acabaran aplicant oferint per part del sector logístic. I, per altra banda, una altra tendència que està fent córrer i adaptar-se de manera molt ràpidament a les empreses són els nous patrons d'adquisició, no només per part del ciutadà, sinó per part d'empreses, per part de la indústria. En aquest sentit, destaca la logística omnicanal, diguem-ne, la compra multicanal. Hi ha molts canals de compra en el qual les empreses de logística han d'estar basades a fer servir i a gestionar. Hi ha pautes de compra pròpies de client minorista que s'està adoptant per part del sector industrial. Això també està causant l'adaptació de serveis logístics en aquesta nova realitat. Hi ha un perllongament de la cadena logística fins a la ubicació del client. Això fa ampliar el rang de treball, ampliar, diguem-ne, el sector operatiu del sector logístic, i, com s'ha comentat abans, hi ha un creixement també bastant exponencial de l'e-commerce i, per tant, la rellevància de la darrera milla, que també, diguem-ne, s'ha de treballar per poder optimitzar i per poder fer un model de negoci rentable i competitiu.
Bé, passem a una de les parts més importants de l'estudi, que és on abordem els perfils professionals de cada subactivitat. Hem dividit perfils professionals per cada subactivitat que hem considerat que són les més importants en el sector logístic, també perquè així ens ho han confirmat les empreses consultades. En total, unes 50 empreses consultades i 5 centres de formació professional. Bé, aquí veiem que hi ha com 3 subactivitats: fabricant, magatzem, transport, distribució i magatzem, activitat comercial de tenda online. Veureu que per cada subactivitat hi ha uns perfils que no estan en negreta. Aquests són els que ja tenen major demanda, els que més es contracten. I després veureu en negreta, en un requadre de color vermell, els perfils que aquests són qualificats de molt difícil cobertura. És a dir, on les empreses tenen problemes rellevants per trobar, talent, per trobar capital humà. En total tenim identificats 12 perfils professionals. Un d'aquests perfils és transversal, és a dir, s'ubica, és demandat a tots els subsectors de la cadena logística, i tenim identificats 6 perfils de difícil cobertura. Si ens fixem en el de fabricant i magatzem, precisament el perfil de difícil cobertura és de muntatge i manteniment de sistemes d'automatització, és a dir, aquests vinculats a la tecnologia que hem esmentat i a la digitalització. En el transport i distribució d'empreses i transitaris, veiem que el transportista de mercaderies, és a dir, camioner, és un dels que és de difícil cobertura, i comercial de transport i logística, és a dir, un comercial especialitzat en aquest tipus d'activitat. L'activitat de magatzem i comercial tenda online, els dos són de difícil cobertura, els dos perfils professionals identificats, que és el CAP d'operativa logística i logística de vendes e comerç, com hem comentat anteriorment, i el perfil transversal de difícil cobertura és el desenvolupador d'aplicacions multiplataforma per la logística, el que hem esmentat abans d'informàtic logístic, que precisament aquest és un dels temes principals del nostre estudi, perquè, tot i que veiem que hi ha una demanda bastant no coberta al sector d'aquest tipus de professionals, els alumnes, els potencials alumnes, no es matriculen a la titulació que dona peu a emplear-se precisament en aquesta ocupació. Per fer-vos una idea, a tota l'àrea metropolitana, a tota la regió metropolitana, només hi ha un centre que ofereix aquesta titulació, el d'informàtic especialitat en logística, que és a Gabriela Mistral de Sant Vicenç dels Horts. I diguem-ne que es va voler obrir una nova línia a l'Institut Tecnològic de Barcelona, a la ciutat de Barcelona, i no es va poder arribar a obrir, tot i que estava autoritzada, perquè no va arribar al número mínim d'alumnes per obrir una línia. Aquí, diguem-ne que hi ha un desajust bastant important i que és una de les línies de treball principal que l'estudi apunta i en la qual ja estem treballant. Bé, com a línies de treball, com propostes d'acció que se'n deriven d'aquest estudi, són principalment 3. Volem començar amb aquestes 3 línies de treball que aterrarem a través de la taula del sector logístic que tenim amb diferents entitats del món logístic i administracions públiques competents en matèria de formació. I la primera és visibilitzar l'FP en el sector logístic, perquè precisament, com està una miqueta dispersa dintre de diverses famílies professionals, a vegades costa una mica enfocar cap a aquells estudis que donen pas directament a emplear-se a l'activitat logística, que, per altra banda, a nivell de mercat laboral té una inserció bastant elevada comparativament i unes condicions de treball més estables que la mitjana. Per això necessitem fer un professionograma dels perfils logístics per donar a conèixer aquests perfils tant a serveis d'orientació com a possibles centres, com a possibles oficines de treball de municipis i comarques i diferents oficines que treballin una miqueta l'empleabilitat dintre d'aquest sector. Dintre de la visibilització de l'FP hem de promocionar els perfils més demandats. Un d'ells és aquest que esmentem de l'informàtic especialitzat en logística, que, com us hem dit abans, hem començat una línia de treball amb empreses significatives del sector per fer un diagnòstic una mica més pormenoritzat, anant in situ a visitar el lloc de treball per poder traslladar les competències i habilitats necessàries i característiques a possibles mesures flexibilitzadores del currículum d'aquesta titulació. Per altra banda, hem d'adequar l'FP a les demandes concretes del sector. En aquest sentit, veiem que no hi ha
diguem-ne, prou definit un currículum formatiu administratiu financer especialitzat en logística o un currículum formatiu logístic especialitzat en vendes i comerç. Podem dir que aquesta especialització sovint ve per l'estada en empresa d'aquest professional i, per altra banda, veient que l'activitat logística requereix de molta especialització, depenent del subsector, depenent del tipus d'activitat concreta que faci l'empresa, creiem que s'ha de potenciar l'aprenentatge empíric dintre de l'empresa que complementi aquells continguts formatius bàsics i transversals que s'ofereixen als centres de formació. Això com ho podem potenciar? Tenim diverses eines al nostre abast. El primer, potenciar la metodologia d'empresa simulada, d'empresa CEFET, perquè ja que moltes de les activitats logístiques es poden simular dintre d'una aula, altres no, però moltes sí. Hauríem de mirar quines són i començar a implementar aquesta metodologia de treball que ja està funcionant a molts àmbits i a moltes esferes de l'FP i famílies professionals. Per altra banda, a potenciar la mobilitat internacional virtual. Això, encara que sembli una miqueta raro, és el que estem fent ara en tot el que són les mobilitats internacionals, no només des de l'FP, sinó també des del camp universitari, pel mateix motiu, perquè moltes de les activitats logístiques es poden simular i es poden fer online i es poden fer a la distància. I creiem que no hem de deixar de banda la mobilitat internacional virtual i hem de potenciar-la en aquest sentit i ja estem treballant també en aquesta faceta. I per últim, potenciar itineraris d'FP dual. Sabem que és molt difícil en la situació que estem, sobretot per a aquelles empreses que estan en ERTO, que no poden, diguem-ne, incorporar gent en pràctiques, incorporar gent en modalitat de beca, incorporar, diguem-ne, alumnat en formació, però creiem que des del minut zero que es pugui potenciar la formació professional dual al sector logístic, hem d'apostar de manera ferma, perquè és la manera, diguem-ne, més directa d'especialitzar els alumnes que surten de la formació professional en les característiques una miqueta definitòries i especialistes del sector logístic, de vegades, en currículums formatius una miqueta més genèrics d'administració i gestió de comerç internacional, potser aquest vernís, diguem-ne, més abocat a la logística, potser s'ha d'acabar de donar a les empreses i així estem treballant també per poder potenciar l'FP dual al sector logístic tant com puguem a través d'aquesta taula de formació del sector logístic que hem esmentat anteriorment. I res, moltes gràcies per la vostra atenció. Us podeu descarregar l'estudi a la nostra pàgina web. Esperem obrir diverses línies de treball en un futur. Esperem comptar amb les empreses per poder impulsar totes aquestes línies de treball que hem abordat. I, sense més, us donem la paraula via xat, si teniu alguna pregunta. Moltes gràcies. Podem aplaudir, no? Gràcies. Estem una mica de soroll. Molt bé. Bon dia a tothom, a tots i totes. Hem sentit la presentació, la molt bona presentació. Felicitacions pel treball, a la fundació. No dic felicitació als patrons, perquè som nosaltres, diguem-ne, no? Però en qualsevol cas, sí, el treball que heu fet vosaltres. Hi ha 4 preguntes en aquest moment, diguem-ne, que podríem introduir. Bàsicament, però abans deixem-ho que faci 3 reflexions molt ràpides i una comunicació. Les reflexions molt ràpides... Ai, no està posat? Mira que estic... Perdoneu, estic parlant fa una molt bona estona i el micro no ha posat. Per tant, m'heu fet perdre el fil. Primer de tot, bon dia a tots i totes. Moltes gràcies, Àngel. Moltes gràcies a tots els assistents avui a aquesta conferència, a aquesta webinar. Abans volia fer 3 petitíssimes reflexions i una comunicació abans de començar el torn de preguntes. En aquest moment tenim 4 preguntes. La primera reflexió que volia fer és el tema de la importància que té la logística i aquesta contradicció que hi ha entre la logística i la demanda municipal normalment, que
els ajuntaments no volen logística, que és un lloc de creació de valor afegit, i això anirà lligat a una de les preguntes després, vale? Aquest és un tema important i per tant això s'ha posat d'una manera molt important. El segon element que també hem de posar en el debat és el tema, diguem-ne, que ja lo planteja també l'amic Àngel, que és, diguem-ne, com anirà transformant-se, diguem-ne, la logística, no solament per factors, diguem-ne, exògens, que al final acaben sent endògens, relacionats amb el tema de la tecnologia, les modalitats, l'ús del combustible, sinó també algunes que tenen una naturalesa, i que a més ho podeu prendre com una mena de pregunta, a la pròpia naturalesa que tindrà la logística com a element de distribució. O sigui, en aquest moment, la logística ha ocupat un major, arran de la Covid, però en general ocuparà un major lloc en l'espai de la producció, de la cadena de producció-distribució, o de la cadena del PRD, no? Production, Retail, no? Distribution, i de fet la logística va al micro. La logística va agafant progressivament un paper molt important. El primer element, diguem-ne, que havia assenyalat, que és el tema del NIMBY, no té mai backyard, o sigui, jo no vull logística en el meu municipi. Segon element és el canvi, diguem-ne, d'aquestes conductes, com estaran incidint i aleshores com anticipem en els perfils de formació professional, i va lligat amb les preguntes. I el tercer element seria l'element que guarda relació amb, diguem-ne, la possibilitat, jo diria que te lo formulo en términos de pregunta que ha fet algú i que jo la sintetitzo per diversos, que és com podríem afegir en el sector logístic elements en la cadena de producció que apropin, o sigui, que una part de la producció estigui molt associada al factor logístic. Vol dir que s'acabi de produir, diguem, o sigui, la logística pugui servir com un element de caràcter mix, si està, diguem, en aquest moment, que hi ha algunes experiències en el qual no solament la logística és element de transport, sinó que s'estan produint in situ, diguem-ne, no? Elements, l'últim pas de la transformació, etc. Com un element que podria també aportar alguns elements. Hi ha algunes experiències. I sobretot perquè tota la lluita 4.0, que el que intenta és apropar la logística a la distribució i a la producció, pot ser molt bé. Per tant, jo crec que és com, en el fons, és com una valora la cadena de valor, diguem-ne, que és el que aporta la logística. I la comunicació és que demà, justament, és una de la coincidència que la taula per a la reindustrialització i la reactivació econòmica que fem a l'àrea metropolitana, en paral·lel a això, que fem aquesta taula per als que no ho sap, estigui en la web, en la conferència, demà justament parlem de logística, parlem de la logística demà. I al parlar de la logística demà, jo crec que serà un tema molt important perquè la formació la farà el centre logístic, que està també molt actiu en aquest, com a referent en aquest estudi, i en tema tant en Santi Controls com en Cristian Bardagí, i fa una setmana escassa que era Navarro el president i la Secunesa. Per tant, jo estic en la comissió executiva, per tant, nosaltres és un element a tenir molt present, amb molt de valor. Per tant, dic que demà tenim aquesta taula per parlar de logística, però no de la estratègia de formació, sinó de en general. Dit això, hem fet aquesta primera pregunta, que és el tema que faré 2 més, i aleshores ens agradaria. Les altres 2 preguntes seria com, si realment creiem que finalment hauríem de crear una família professional específica, que tingui vida pròpia, o lligar-la amb alguna, hem de pensar. Segon, quals serien els aspectes més específics que hauríem d'especialitzar els alumnes d'FP? Jo sé que tu no tens la resposta, no tenim ningú en aquest moment, però apropar-nos amb l'equip, has estudiat el tema, i per tant, quals són els elements que la FP hauria de modular, transformar el currículum, amb 2 elements. Un és amb els nous escenaris de la logística. Una mica ja ho has dit, una mica insistia. El segon és com incidirà l'aplicació de les TICs i potser com podria incidir directament en el currículum. I quines aliances es farien amb altres
amb altres, diguem-ne, famílies professionals. Jo crec que aquí també, jo sempre, l'Àngel m'ha sentit diverses vegades i la Neus també, de dir, diguem-ne, que jo, si fos el planificador d'aquestes ciutats, estic en la comissió de planificació, però si sigués el planificador, ho faria tot en pla curt. Diguem-ne, no? Perquè l'FP del futur segurament serà molt diferent a la del passat. El mateix que aquí, diguem-ne. Llavors, començaria a pensar més en famílies de tronc comú, d'acord? I famílies molt especialitzades i fragmentades. Jo no parlo ara de les Maries, que són per mi imprescindibles, no? La filosofia, la literatura, això, crec que més s'ha de mantenir, ara m'estic referint a la cosa més aplicada. Quatre ja són transversals i són molt bons. Que reivindiquen els professors que fan justament aquestes assignatures que ningú li doni interrogatoris d'importància, perquè no aporten valor i que aporten tant valor com les tècniques instrumentals. Permeteu-me que faci aquesta reflexió de pedagogo, de mismo, professional de la pedagogia. Molt bé. Vale, moltes gràcies per les preguntes. Començaré responent a la de la família professional pròpia de logística. Nosaltres veiem que les activitats logístiques són molt diverses. Hi ha administració, hi ha temes d'informàtica, hi ha temes de gestió, de magatzem, de comerç internacional. Poder més que una família professional de logística, que rau, ja ho hem explicat, al llarg de 5 famílies professionals, que són unes quantes, poder que hi hauria d'haver un centre o 2 centres especialitzats en logística que acumulessin totes aquelles titulacions que tenen a veure, o acumulessin gran part de totes aquelles titulacions que tenen a veure amb el sector logístic de manera transversal. És a dir, poder un centre que estigués proper al sector, proper territorialment al sector, i que contingués dintre d'aquest centre diverses titulacions vinculades a la logística, d'administració, de comerç, de reparació i manteniment, també, com hem vist, de maquinària, que poder, com a centre, tingués la potència suficient per relacionar-se amb el sector. Més que construir directament una família professional de logística. Diríem que aquesta és la lògica una miqueta que també estan aplicant altres països europeus punters en temes d'FP, que és crear com centres de referència d'un sector on allà acumulen diverses titulacions que fan referència al sector. Per altra banda, quan la pregunta de com especialitzar els alumnes, ja ho hem parlat una miqueta, el tema que l'empresa ha de tenir un paper principal en la formació de l'alumnat. Vull dir, ja no és... Ha d'assumir que té un rol i s'ha de corresponsabilitzar de la formació dels alumnes perquè els serveixin a ells, diguem-ne, també van a propi seu interès, poder una miqueta especialitzar aquests alumnes i poder posar a l'abast de centres i alumnes tecnologies, softwares actualitzats, moderns, que a vegades és difícil de trobar, a vegades és difícil d'ubicar en un centre perquè diguem-ne que la capacitat d'inversió que té una empresa és molt diferent a la capacitat d'inversió que té un centre públic, per exemple. En aquest sentit, ho hem dit abans i ho reafirmem ara, les empreses han de tenir un paper fonamental a la formació, han de ser corresponsables perquè també va en el seu benefici i així es considera i així està la cultura de moltes de les empreses del nostre país i així ja ho estan fent, no vol dir que no ho estiguin fent, ho estan fent. I respecte a les altres preguntes, si em pots recordar alguna. No, bàsicament, si s'ha de canviar, això és explicar més o menys així. Mira que tinc 3 conferències al dia i cadascuna m'oblido de posar el micro, com tothom, no soc excepció. A veure, jo crec que és complicat en la pràctica aixecar una família, ja ho has dit d'alguna manera, les especialitats, el tema del valor afegit, la possibilitat de pensar en projectes que associïn més en un final la cadena de valor, diguem-ne, en positiu a la història. Suposo que algú ha llegit Gomorra, diguem-ne, que esteu aquí. Sería todo lo contrario. Gomorra, la cadena de valor, que posa las camisas que vienen de China, un régimen semifeudal que explica, o esclavista que explica Roberto Segano, no sé si recorda la novela, la película, y si os posan els botons, pues és una made in Italy, hi ha una camisa que ve de Xina i posen el botó. Bueno, això estem parlant de que quan hi ha un procés de transformació
intentar fer en local, justament la idea d'elements associats a la logística que tenen al final d'una cadena de producció. Hi ha algunes experiències en aquest moment. Això que significa bàsicament també l'orientació de com orientar, no és per la l'UTFP, però sí és per el conjunt de i això també ajudaria a posar molt bé la logística en aquesta cadena de valor. I tot aquesta setmana passada el llibre de Tremosa, la qual sobre la logística, que és terminant ahir, jo crec que està molt bé el que estan plantejant i Catalunya pot ser gran logístic en aquest sentit, que aportava molts de valor i que s'ajudaria a definir d'una manera millor. Per tant, dues preguntes que voldria apuntar. Un, com la societat valora la logística i justament si està disposat a pagar aquest preu, sé que no és per però amb la teva visió a partir d'això. La segona pregunta que em fa, una altra pregunta, quals són els elements que es consideren, com podem fer perquè la logística no sigui un nou projecte d'una masculinitat de formació professional. O sigui, com podem fer que les noies també, tot el dia, que tinc aquí una directora que posar les mans a darrere. Molt bé. Com podem fer que la logística tingui en compte les dones? Bé, com a valor afegit, com donar, diguem-ne, que la societat valori aquesta inversió en logística que s'ha de fer, ha d'entendre, diguem-ne, que precisament Catalunya exporta una gran part de la seva economia en fora i que la competitivitat de bona part del teixit productiu català depèn de que la cadena logística sigui eficaç i eficient. És un factor estratègic, és un factor estratègic transversal, a banda de l'ocupació, a banda del PIB que genera, és un factor clau per a la competitivitat de les empreses de la nostra regió que volen exportar i ser competitives en productes d'altres països. És a dir, el fet de fer arribar de manera més eficaç i eficient un producte a un mercat extern, el que fa és posicionar-la de manera millor davant d'altres productes d'altres països. I en aquest sentit, estratègic ho és per tota l'economia. Més enllà que el sector logístic pugui fer arribar o no productes de primera necessitat al supermercat de la nostra casa, la societat ha d'entendre que, bàsicament, també el sector logístic també aporta competitivitat a les empreses, que avui en dia és un factor clau i difícil d'assolir en un entorn tan globalitzat com és aquest, el de la logística. I, per altra banda, el tema de potenciar les vocacions femenines en el sector. És una pregunta que ens fan molt, no només per aquest sector, tot el que té a veure amb el sector industrial, tot el que té a veure amb el sector tecnològic. Són sectors que la presència femenina està molt reduïda i crec que des de la formació professional nosaltres tenim una parcel·leta de responsabilitat, però és responsabilitat d'una mica de tota la societat. Nosaltres ja elaborem campanyes sempre que podem, intentant fer arribar al talent femení les possibilitats que té la logística dintre del mercat de treball, dintre de les seves carreres de futur. La logística també, la imatge que tenim, la tradicional, està canviant molt. Vull dir, canviar la imatge de fum i pneumàtic, dispositius, bates blanques que també estan treballant en el sector logístic i fer apropar aquesta visió una miqueta més actualitzada a tothom, inclús a les dones. També hi ha aspectes com, que això ens ho han dit elles, el fet que l'activitat logística es desenvolupi a polígons industrials, la seguretat, la sensació de seguretat que poden tenir quan hi ha torns horaris, quan es toca per la nit, o fins i tot aspectes més bàsics i que a vegades no caiem, que són els que les empreses a vegades no tenen ni banys per dones, segons quin magatzem o segons quina empresa, o un vestuari per dones, i a vegades
aquest context que no només el genera o aquest context no només l'hem de comunicar des de l'FP, que està canviant i promocionar que canvi, sinó que creiem que és tota la societat a partir de mitjans de comunicació, campanyes més institucionals i una miqueta de manera integral i transversal. El treball hauria de ser, encara que des de la formació professional, com us diem, estem promocionant activament el talent femení a través de premis, a través d'iniciatives, a través de campanyes de comunicació i ho continuarem fent, no? I una miqueta crec que he respost a aquestes dues preguntes. Una reflexió i dues preguntes. La reflexió és, a vegades tenim que mirar una mica altres països. Una bona experiència per mirar sempre és França, que és un país que realment ha avançat molt en el camp logístic, l'ha prestigiat i realment França és un país que m'ha quedat treballat. S'ho ha cregut i s'ha convertit en un hub molt important d'intercanvi de mercaderies a Europa i per tant jo crec que aquí, o Holanda, el port de Rotterdam, és fonamental. O sigui, hi ha elements que són clau. Dit això, nosaltres aspirem també a tenir aquest rol. I no parlem de dos països un país diferent de l'altre. Dos preguntes. I és molt important perquè a vegades nosaltres tenim una competència d'Àfrica, concretament la ciutat de Tànger, preparant d'una competència potencial enorme. No és un tema menor. I que sí, no hem de perdre de treball. Segon, les preguntes concretes, una és que va molt lligat amb el tema del que estàs parlant darrerament, que és el tema de com prestigiar la logística, com una cosa que la gent pugui reconèixer, i l'altre tema, que és un tema molt puntual i no petit, però puntual, que és el tema. I l'anglès, què li passa en aquest negoci? Perquè en la logística l'anglès és bastant important. Jo diria que la llengua, o mínim una, a part del català i castellà, és molt important. Bé, doncs, nosaltres creiem que per donar a conèixer una miqueta, per prestigiar el sector, només s'ha d'ensenyar el que s'està fent, no? Vull dir, hi ha moltes iniciatives i hi ha moltes empreses que són punteres aquí a Catalunya, no només podem veure empreses logístiques pròpiament dit, sinó aquelles empreses que potser no es dediquen al sector logístic, però que tenen un gran departament logístic i només cal ensenyar una miqueta el que s'està fent, les tecnologies que s'estan emprant i també visualitzar les condicions de treball i l'empleabilitat que té aquest sector. Perquè una miqueta el que es podem fixar com a potencials alumnes, com a famílies d'un potencial alumne, és en com aquest estudi ens situarà dintre del mercat de treball. Per tant, crec que aquí hi ha dues línies de treball. Un és visibilitzar el que s'està fent ara mateix, no cal anar molt lluny. Aquí hi ha un munt d'empreses que estan treballant la mar de bé amb un entorn de treball excel·lent i amb tecnologies i projectes molt interessants. I l'altre, una miqueta això, visualitzar quina és la posició dintre del mercat de treball d'algú que treballa al sector logístic. Molt bé. Una última pregunta. No sé quin temps estem en aquest moment. Encara tenim uns minuts, no? Me diuen que continuo apropant-me, jo ja no sé més com apropar-me. Una última pregunta, Àngel, que és el tema, quina perspectiva justament li veiem a la... Estic intentant juntar dues preguntes. Quina perspectiva se li veu en aquest moment al tema de la logística des del punt de vista, diguem-ne, justament de la modificació curricular, o sigui, això és molt propi de la nostra fundació, o sigui, com s'està treballant el tema de la modificació curricular a mig o curt termini, diguem-ne, per aportar aquests nous ingredients que vosaltres haveu aportat en aquest estudi. Parlo una miqueta de l'anglès, que me l'he deixat. L'anglès és l'idioma de la logística, diguem-ne. És essencial, almenys, controlar l'anglès. Això crec que és obvi. I, per altra banda, el tema de les modificacions curriculars és un tema que es poden desenvolupar a mig termini, vull dir, no és immediat. Vull dir, si hem d'adaptar alguna cosa per d'aquí 3-4 mesos, no ho podrem fer. Això a nivell de formació professional inicial. El que sí que es poden fer són cursos de formació contínua, formació ocupacional, que donin resposta a curt termini. A mig termini, les adaptacions curriculars és un tema molt interessant i consisteix en agafar una titulació base que ja existeix i modificar un percentatge de contingut formatiu cap a una àrea concreta.
En aquest sentit, hi ha un parell d'adaptacions curriculars dintre del sector logístic. Un és el comercial o en temes de comerç del sector agrícola i l'altre és l'informàtic logístic. Com hem vist abans, no està tenint gaire èxit l'adaptació curricular de l'informàtic logístic. No es diu així, tu només llarg, I el que d'alguna manera estem veient és que potser aquest nom que té de desenvolupador d'aplicacions multiplataforma, perfil professional logístic, és un nom que potser no s'adequa bastant per poder fer arribar la idea de què és aquesta titulació, perquè diguem-ne que parlant amb professorat que ha portat a terme aquesta formació, despista tant a qui es vol dedicar a la informàtica i també despista al que es vol dedicar a la logística. Per tant, potser l'adaptació curricular que ja tenim i que no acaba de funcionar, li hem de donar una volta, que és el que estem fent ara mateix. És el primer projecte que entomem a partir d'aquest estudi, d'aquestes línies de treball. De fet, ja l'estem entomant. I és una mica el que hem comentat abans. Potser el que hem de fer és una titulació més generalista, que treballi les eines que treballa l'informàtic logístic, perquè no només pugui anar gent a matricular-se que acabarà el sector logístic. D'aquesta manera podem obrir una miqueta el ventall de possibles alumnes. En aquest sentit, està sonant el tema dels sistemes intel·ligents, que els sistemes intel·ligents tant es fan servir a logística com a altres sectors de la nostra economia i que un potencial alumne que cursés aquests estudis de sistemes intel·ligents, que ja hi ha una orientació professional a l'ITB, a l'Institut Tecnològic de Barcelona, que treballa aquesta orientació, potser d'aquesta manera podem una miqueta abarcar un conjunt més gran de potencial alumnat per donar resposta a aquesta necessitat molt concreta del sector logístic i que ara mateix no li estem donant resposta perquè hi ha una demanda per sobre de les titulacions que surten en aquest perfil, que són aproximadament uns 20-25 alumnes que surten cada any i que tenen una empleabilitat immediata amb unes condicions molt per sobre de la mitjana. Molt bé. Escolteu, jo crec que ha estat una intervenció molt, però molt interessant. Crec que està molt il·lustradora de la situació actual del sector i de les perspectives que podem tenir. Agraïm molt a l'Àngel, que està treballant amb nosaltres en molts projectes. Agrair especialment al Consorci de la Zona Franca, que ens ha brindat l'oportunitat d'estar aquí avui. Agrair, òbviament, a la Fundació Professional, a la Neus, a la Clara, a l'equip, al Xavi. Agrair a la Núria Galán com a responsable del nostre servei de suport a la formació professional, que és la interlocutora des de l'àrea metropolitana, a l'equip tècnic. Moltes gràcies perquè ens heu ajudat a que puguem fer aquesta realitat. Escolta, res més. Novament dic que demà continuem en un altre àmbit, però continuem discutint aquest tema. El que passa que és una perspectiva més general. En qualsevol cas, obrim tots els que sou del món de la logística. No dic que confieu molt, però confieu una mica en que nosaltres insistirem en que la logística tingui un paper, el paper que li toca i que tingui aquesta perspectiva estratègica que és necessària, que no sigui considerada com un trosset de la cadena de valor. Tots volem anar als supermercats, tots volem anar a la botiga a comprar, tots volem que ens arribin algunes coses per e-commerce i ens oblidem que tot això és la logística, diguem-ne, no? Deixem-ho que acabi amb una espècie d'anècdota, una gran cadena de distribució d'Espanya, en unes jornades que van fer fa 4 o 5 anys, jo suposo que la gent de BCL se'n recordarà, va venir el seu responsable de comercialització i va dir: el meu negoci no és posar a disposició de tothom, el meu negoci és la logística, deia aquesta persona, diguem-ne, que el seu negoci era la logística, no portar el menjar o la samarreta o la pilota de futbol, no? O sigui, és igual, podeu imaginar, o el llibre, no? Deia, el meu negoci és la logística. I, per acabar, també jo crec que amb el marketplace, perquè a vegades som crítics amb aquests que aprofiten la logística, però si realment la PIME i tothom es pot incorporar al model de marketplace, la logística pot també aprofitar-se, diguem-ne, que això a vegades critiquem que només de la logística s'estan beneficiant les grans cadenes de distribució. I en aquest moment jo crec que la logística en el model marketplace, en el qual la gent, el petit comerç o la PIME pugui distribuir la seva producció, també serà molt important. I aquí hem de pensar una logística especialitzada per a aquest sector, diguem-ne, no? El mateix que de l'última milla. Escolteu, moltes gràcies. Espero que tots passeu un molt bon dia. Cuideu-vos, cuideu els vostres, perquè estem en una situació difícil encara, no està superat el tema.
i nada, i ens tornarem a trobar en una propera webinar. Gràcies, bon dia.